tornem a ser aquí. Ja ho sabeu que aquí ens agrada molt parlar de les coses que passen a la Garrotxa i ens agrada molt parlar d'entitats. Avui volem parlar d'una, que és la CUGA, les Aules de Difusió Cultural de la Garrotxa. Convidem a la Glòria Llinàs. Què tal, com estàs? Molt bé. Moltes gràcies de ser aquí, de poder parlar de la CUGA. Molt bé. Hem fet un rodolí, Glòria? Ah, sí. Glòria Llinàs, què tal, com estàs? I en Toni Bach, què tal, com estàs, també? Molt bé. Bueno, estem molt contents que avui sigueu aquí. Ens agradaria que comencéssiu explicant l'origen de la CUGA. Quan va començar? Si va ser una mica fruit d'una necessitat que hi havia en aquell moment aquí a Olot? Doncs bé, la CUGA té més de 25 anys. Es va fundar l'any 1996. Exactament. I llavors va ser fruit d'una amistat d'unes persones que tenien necessitat de fer algun aspecte cultural, doncs, aquí. Estem parlant del segle passat i per tant, no hi havia gaire, no es feien gaires conferències, el món cultural era molt més pobre. Llavors, ells eren, doncs, estaven moguts per aquest aspecte i van fundar, doncs, la CUGA. La CUGA, que era una colla d'amics que es va donar a conèixer i que molta gent s'hi va anar enganxant. I llavors es feien només conferències, inicialment, i sortides trimestrals, doncs, per anar a veure aspectes culturals que s'oferien. Ara feu moltes coses més, després ho explicarem. Toni, com ha sigut aquesta evolució des de l'any 96 cap aquí? Bueno, sí, hi ha hagut... De totes maneres, jo diria que els principis, els orígens, els objectius inicials es van mantinguent. Vull dir que la Junta actual és una continuació del treball que es va iniciar el 96 amb el senyor Josep Maria Matabós, no? I després va venir el senyor Charles, Isidre Charles, i després ja han vingut més o menys els que estem ara actualment. Jo crec que, deixant a part que hem hagut de canviar de locals per necessitats també d'espai i de la pandèmia, i que ja la tecnologia ha canviat, ara tenim una pàgina web que en un moment no en teníem, gravem les conferències i per tant en un canal de YouTube es pot visualitzar els que no poden venir, també tenim socis que es van fent gran i potser a vegades els tenen problemes a poder venir, en canvi d'aquesta manera poden seguir a casa seu les xerrades que fem, les activitats. També hem de dir que amb el progrés dels anys hem augmentat molt més les activitats. Podem dir que els últims anys, els últims potser 10 anys o 12 anys, ja no tan sols fem xerrades i sortides, sinó que fem tallers, fem la tarda de poesia, hem fet coses de cinema... Però sempre posant el focus en la cultura, I l'aula de cinema, i l'aula de lectura, que també és una aula important. També en els anys, suposo que heu anat incrementant el número de socis. Evidentment. Jo diria que hi ha com dues etapes. És natural, perquè és una entitat enfocada a la gent gran. Llavors, està clar, van començar gent a partir dels 60-65 anys, però, esclar, fa 25 anys, cap a 30, doncs, per tant, ja són gent gran. I llavors, a partir de la dècada del 2010, 2013, 15, etcètera, es va incorporar una segona generació, que hem procurat no perdre l'esperit de l'inici, evidentment, perquè pensem que és molt ric en molts aspectes, tant culturals com humans, sinó incorporar-lo, però fent altres activitats. I també la societat ha canviat i hi ha una oferta també molt més rica que no hi havia fa 30 anys, quasi bé. Ara comentaves que parlaves de la franja de la gent gran, però feu moltes activitats que poden ser aptes per totes les edats, eh? Ja, això ho tenim present. Nosaltres creiem que es fan activitats i sortides, això s'ha vist bastant, doncs que de vegades no pot venir tothom, però com que hi ha gent encara interessada, encara que siguin grans o no hi ha tanta mobilitat i tal, doncs que també puguin sentir-se socis de la CUGA, que han sigut i que han format part. I el més bonic, jo penso que és això, se sentien seva la seva, aquesta associació. No eren un número, sinó que era la seva associació que portava una cosa al país. Ara repassarem una mica la programació que heu preparat, que ja et dic, no és només per gent gran, és a dir, que tota la gent que estigui interessada en tot allò que fa referència a la cultura hi serà benvinguda, imagino. Però parlem abans de la pandèmia, perquè, Toni, abans de començar l'entrevista comentàvem, dintre la desgràcia, algunes coses bones
que va portar la pandèmia, com per exemple que ara teniu aquesta hemeroteca digital de tot allò que feu, no? A partir de la pandèmia vau trobar la necessitat d'haver d'enregistrar les xerrades que fèieu, tot això, eh? Sí, sí, bueno, jo diria que, com ha explicat la Glòria, ens hem anat adaptant als canvis de la societat i, per tant, jo crec que un dels canvis importants hi ha hagut per guardar bé la història i per poder seguir les nostres activitats és a través de la pàgina web que es van fer el curs 2015-2016. Allà on queda registrat un resum de cada conferència que fem, de les sortides, hi ha el programa, per tant la gent pot anar a saber la setmana següent quines activitats fem i així, no? Mira, ara estem veient en pantalla, perdona, la vostra pàgina web, sí, el correu electrònic... Sí, és www.cugablog.wordpress.com, val? Doncs aquí trobaran doncs, tota la història des del 2015 fins al dia d'avui, no? I per tant, es vam anar adaptant. Després l'altra qüestió va ser això que has dit tu, Mònica, de que amb el tema de la pandèmia, a més de que canvis dels llocs, perquè eren petits i per les condicions que sanitat ens obligava, doncs no podíem fer-ho i vam anar canviant de locals, etc. En un moment determinat sí que ens vam veure la necessitat, perquè vam veure que hi havia molta gent, com també hi ha gent gran, jubilada, i que per tant que participava en les xerrades, que tenien por i per tant una manera de poder continuar fent aquesta tasca i arribant amb ells era doncs, gravant les pel·lícules i poder d'alguna manera, bueno, les pel·lícules, perdó, les xerrades, no? I poder-les veure o bé al moment o bé un altre moment del dia. També permet que la gent que no pot assistir a una conferència o una xerrada, doncs pugueu veure més tranquil·lament. També una altra vegada, jo moltes vegades penso que va bé tenir les gravades perquè al cap d'un temps a vegades tens l'interès de tornar-les a veure, tornar-les a repassar. Hi ha coses que t'estan marxant, no? I per tant, ara realment és tan fàcil, no?, de connectar al canal de YouTube i poder tornar a visualitzar la xerrada i sentir les preguntes i com s'ha desenvolupat. Sí, sí. Realment és una, com les hemeroteques que tenen la premsa, doncs seria una videoteca, sí, molt útil això per repassar doncs, coses que s'han... I això es troba molt bé a través de la nostra pàgina web. Hi ha un lloc que es diu canal YouTube i després clicant allà ja surten totes les conferències i les activitats que tenim gravades. No? També és una manera de que la gent més gran bueno, agafi soltura, no?, amb tot el que és el tema digital que ho tenim a l'ordre del dia. Eh? Ara mateix quants membres teniu? 231. Déu-n'hi-do. Tot i així, les activitats que ara en parlarem són obertes a tothom o com funciona? Hi ha inscripció prèvia? Com ho feu? Clar, les conferències són obertes a tothom, sempre que s'hi càpiga dintre el local. Llavors, de vegades hi ha hagut més gent de la capacitat i hi ha una sala al costat que també doncs, es prepara perquè la gent pugui seguir-ho. Ara parlem de l'Espai Cràter, L'Espai Cràter. Que és el lloc on esteu lloc, ara ja. Exacte. Sí. A part d'això, les activitats doncs, que fem, que sortim, evidentment la gent s'ha d'apuntar per saber, doncs, bueno, per poder organitzar els autocars o fins i tot les visites on hem d'anar. I llavors, fins ara és obert a tothom, però com que hi ha tanta gent i la veritat és que la demanda cada vegada és més important, doncs vam decidir fer els tres primers dies pels socis i després, a partir de llavors, doncs sí, es poden apuntar els altres. Llavors, si no s'hi cap, es posa en llista d'espera i intentem... De fet, també és important saber que com que som un col·lectiu de gent gran, sempre hi ha algun moviment dintre de les llistes. Llavors, doncs, no és en va fer la llista d'espera, que si hi ha alguna baixa que passa, doncs així hi poden anar entrant. I sí, doncs així ens ho anem organitzant i mirem de donar resposta a tothom que li interessi. Un altre dels grans canvis respecte als inicis de la Cuga és que també la gent gran ara és diferent, la gent gran de l'any 96 amb ara, no? Ara la gent quan es jubila està molt més bé, no? I sembla que l'esperança de vida també s'ha allargat.
Per tant, també hi ha més ganes de poder participar en activitats com aquestes, no? Hi ha moltes ganes de participar. Jo crec que últimament ho veiem, no? Que molta gent s'apunta en moltes activitats. Jo penso que la CUGA també té un altre objectiu. A més d'oferir xerrades i sortides perquè la gent pugui millorar el seu nivell intel·lectual i pugui conèixer coses noves i conegui l'entorn o així, sinó com un espai de trobada. Penso que la CUGA té aquest altre objectiu, no? Un lloc de trobada, sobretot dels socis, que permet doncs, participar, compartir inquietuds i compartir doncs, coses. Per exemple, això passa molt, per exemple, amb una de les activitats que a mi m'agrada molt, que és la de la tarda de poesia. Tarda de poesia, que aquest any hem fet ja la 8a sessió, doncs els socis participen llegint poemes del tema o del poeta que toca, no? Vull dir que es troben unes quantes setmanes abans, es reparteixen els poemes, s'ensaja i després participen en aquest. I per tant, no tan sols són espectadors els nostres, la gent que participa a la CUGA, sinó que d'alguna manera participen activament, no? En aquest cas, i també amb els tallers o amb l'aula de lectura, no? Llegint els llibres corresponents i després cada un pugui comentar com és la seva visió. Vull dir que jo penso que té un objectiu, a més d'oferir doncs, conferències i sortides per, no sé, aquest altre objectiu d'un lloc de trobada, un lloc de compartir, un lloc que se sentin, fins a un escalfor, no?, de l'amistat i així, de compartir coses, no, Glòria? Jo, sí, i a més afegiria un aspecte que sembla que no té importància, però jo crec que als socis els hi agrada, que és quan fem l'assemblea, doncs ara la nostra manera de fer-ho és fer, evidentment, l'assemblea, doncs, com tothom, però a més fem una trobada de dinar. I llavors això, doncs, que hi ha gent que es pot quedar i hi ha gent que no s'hi queda, però, doncs, agrada molt perquè gent que d'èpoques de la Fundació, doncs no participen gaire en segons quines activitats, però el del dinar, doncs sí. I és una manera de compartir, també conèixer una mica doncs, tota la gent que els hi agrada. I a la gent els hi agrada això. I també la festa de final de curs, que és bueno, aquesta activitat que després podem parlarem un moment, que també és un lloc en el que intentem que la relació humana també hi sigui present, no? Llavors, doncs, sempre ha sigut un dia o una activitat una mica destacada. Parlàvem dels membres de la CUGA. Hi ha el mateix nombre de senyors que de senyores? Jo diria que no, eh? Sí. El 75% són senyores i el 25% senyors. I per què deu ser això? Us ho heu plantejat? No? Estadísticament hi ha més senyores que senyors, no? Però, bueno... Clar, però tanta diferència no... Sí, jo crec que pot ser, sí, com hem dit, que els homes pot ser... Quan se jubilen, es munten pot ser un món més a part, no? I potser les senyores són molt més obertes a compartir noves experiències, a conèixer, no sé. La realitat és aquesta, eh? Sí, sí. A veure, també cal dir que ser soci tampoc representa... Només paguen la quota actual és de 20 euros l'any, eh? Vull dir que realment és una quota molt... Passa que és una quota que ens va bé perquè financia les nostres activitats més del 50%. Vull dir que passa que el 50% de les nostres activitats estan finançades a les conferències, tot i tot això, gràcies a aquesta quota que paguen els socis. Sí, altres activitats ja són, per exemple, les sortides... Ja es paga el cost, vull dir que no és que siguin gratuïtes, no? Per tant, són 20 euros, senyors. Feu pujar una mica el percentatge, perquè si no, 75% de senyores, 25% de senyors... Aviam si la finestra ens ajuda a millorar... Tant de bo, tant de bo. Ara, si us sembla, anem a repassar una mica la programació. Ja vau fer coses el mes d'abril, evidentment, però la que tenim més propera és demà, 8 de maig, que feu una visita a la Casa Solà Morales. Sí, aquesta activitat forma part de les activitats de les visites que fem properes a Olot. I això va sortir a partir de la pandèmia. Clar, nosaltres estàvem acostumats a fer-ne almenys una o dues trimestralment arreu. I, clar, com que no podíem sortir, vam dir, home, la gent els hi agrada poder anar veure el nostre entorn més proper. I vàrem començar a veure el taller de la Rosa Serra, després d'en Quim Domènech, etcètera, i
Vam veure que hi havia una resposta també fantàstica. Vam dir, doncs, home, doncs per què no obrim aquesta línia també? No deixem, evidentment, les altres, que són les que ens lliguen Olot amb, doncs, amb l'exterior més, més llunyà, però podem fer aquestes que també coneixem el nostre entorn. I bé, doncs ja n'hem fet bastantes i ara farem aquesta de, amb motiu del centenari de la mort d'en Domènec i Montaner. Vam dir, home, nosaltres tenim aquí un patrimoni extraordinari i bueno, vam demanar-ho al senyor Solà Morales i tan amables ens van dir que sí, que ens oferirien doncs, la visita i l'explicació de la façana doncs, lligat amb aquesta activitat. Que bé, això el dia 8 de maig. Eh? El dia 29 ja hi ha una sortida de tot el dia a Prada i a Sant Miquel de Cuixà. Aquesta és una altra sortida que penso que bueno, ens fa molta il·lusió. Aquesta, ens fa molta il·lusió perquè aquest any s'ha celebrat els 50 anys de la mort d'en Pau Casals. I és un músic nostre, estimadíssim, conegut arreu del món, i ens semblava que s'havia de fer alguna activitat d'en Pau Casals. I llavors, aquesta és la culminació de totes les activitats que hem fet al llarg de l'any. La primera va ser una conferència sobre la vida d'en Pau Casals, d'en Mayans, en Joan Josep Mayans, fantàstica. Després vam dir, hem d'anar a veure el museu de Sant Salvador del Vendrell, que fan una visita molt completa i pots entrar més en contacte amb qui era el personatge. I a més hi ha un petit concert també. I llavors hi havia una activitat, perquè a part de les sortides que fem doncs, per visitar patrimoni, doncs, també tenim en compte el teatre i la música. Llavors està clar, hi ha una obra, el Pessebre de Pau Casals, que ens semblava que està molt bé conèixer el personatge, però que havíem de conèixer de la seva música. I per Nadal vam anar a sentir a Vic el Pessebre de Pau Casals, sobre la lletra de l'Alavedra. I aquesta és la culminació d'aquest cicle que hem fet, que és Pau Casals a l'exili, amb Prada i Sant Miquel de Cuixà, on es feien els concerts. Coneixent-ho, ja estàvem una mica lligats en aquest món, doncs hi ha una persona, en Gual, d'allà mateix, que ho estima molt i que ens ho, donarà, ens ho farà conèixer. I clar, és una mica la culminació doncs, del que hem fet aquest any. I tant que sí. El dia 5 de juny, una conferència-concert. També és molt interessant això, eh? Cantar el romànic. Bé, aquesta és allò que deia el fa un moment, que és com si diguéssim la festa de cloenda del curs. Però això ja, aquesta, la cloenda ja ve des de l'època doncs, dels anys 90. Doncs donar una mica més de relleu a aquestes activitats que es feien, que abans només eren conferències i petites sortides, i en canvi, en aquest cas, doncs, era la cloenda, on es feia el màxim. I hem continuat mantenint una mica això, de fer la cloenda, la despedida del curs, doncs, aquí a la festa aquesta de primavera. Em sembla que hi ha una cosa que no surt al programa, que m'havíeu de comentar també, alguna cosa que li has dit, Toni, pensa explicar-ho. Del cinema. Eh que sí? Sí, el cinema, que no et posat. Exacte, el cinema. Ah, sí, bueno, que havíem començat, sembla que va ser els 75 o així, que havíem començat a fer un cinema. Intentar també oferir als nostres socis i a la gent en general doncs, pel·lícules i després fer una mica de cinefòrum de les pel·lícules aquestes. El que passa que sí que és veritat que els llocs que ho van haver de fer, per exemple, la sala d'actes del Museu Comarcal, allà a l'Hospici, doncs, la seva audició se sentia molt malament i, bueno, i hi havia molts problemes tècnics a l'hora de reproduir, o bé el Casal Marià, i teníem molts problemes a l'hora de reproduir les pel·lícules i fer les sessions. I després també hi havia el tema de que si els drets d'autor i aquestes coses, i finalment ens ho hem deixat una mica. El que passa que sí que encara ara, en tant fem un cop o dos l'any, fem una sessió de cinema pels socis.
Vull que això no donem perquè pensem que si com a soci doncs, valorem el públic per no tots els problemes legals que pot haver-hi en aquest sentit. També fem lo dels tallers. Els tallers és una altra activitat que també és nova d'aquests recents últims anys. Que fem, hem començat fent uns tallers que fa en Gabriel Plana, que és un excatedràtic, bueno, és jubilat, és un excatedràtic de matemàtiques que treballava a Castellet a l'Institut Garrotxa, o Lluís Garrotxa, sobre entreteniment i jocs per fer pensar. Vull dir que això va molt bé perquè molts som avis i bueno, fem aquests jocs de sudokus, com es fan els sudokus o com es fan aquests que corren per la xarxa. Sí, per exercitar, això s'ha de fer totes les edats i tant. I passem, ho fem ara molt bé, tenim l'espai cràter a la sala bufador, allà amb les taules, doncs, i fem unes sessions d'aquestes de que tothom va intentant resolguent els problemes que ens posa i les acudits i després això ens ho portem a la solució i ens serveix doncs, pels nostres amistats i els nostres nens. Però també hem fet altres tipus de tallers, aquest, el de tallers d'entreteniment, de jocs i així, l'hem repetit aquests darrers anys, cada any, però també hem fet un taller de sorres, perquè hi ha una sòcia, la Rosa Pons, doncs, que ha anat col·leccionant sorres de tot el món, no? I després, no totes les sorres són iguals, després amb uns binocles o amb unes lupes veien la diferència dels granets i els colors de cada platja d'Amèrica, d'Oceania, de tot arreu del món, i va ser molt bueno, entretingut i bueno, veure que realment hi ha uns aspectes de les sorres són molt diferents d'un lloc a l'altre, no? I va ser molt entretingut. També hem fet aquesta última setmana, em sembla, vam fer un taller el dia 24 d'abril sobre plantes i flors. Sí. Val, veure com es planten tant pel jardí com pels balcons, com es fa tot el sistema aquest. Vull dir que intentem també això, fer activitats d'aquestes que, bueno, que no són les conferències sinó les sortides, sinó que és un taller que en fem dos o tres l'any que serveix per aprendre coses manualitats. Ara estem plantejant potser possibilitats de fer algun taller sobre mòbils, com aplicacions que pots tenir al mòbil per resoldre coses simples, etc. Per tant, fem més coses, eh? Si per tant, 32 anys de... Si no m'equivoco, ho dic bé, eh? 32 anys d'entitat, 32 anys de Cuba. No, 28, em sembla. Sí, del 96, 28. Perdó, 28. Per tant, això és un no parar, no... Sí. Aneu evolucionant amb els temps. És un relleu. Jo em sento que és un relleu. Som la continuïtat dels que van començar-ho. I que ens hem anat adaptant i que van entrant nova gent i que cadascú aporta doncs, les seves aptituds, les seves capacitats, etc. Doncs Glòria, Toni, gràcies per passar per la finestra, que vagi molt bé. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres. Doncs tanquem la finestra de dimarts, demà hi tornem. Gràcies. Molt bé, doncs.